hi ha moltes ganes, gràcies a Déu les coses han anat molt bé, el tema floristeria, jardineria estem venent moltíssim. L'únic problema que hi ha és tot el tema de proveïdors, d'acord? Aquí s'ha cultivat menys, no hi ha tant de producte d'aquí del Maresme, hem hagut de comprar fora d'Espanya, tenim problemes amb els que hi ha huracans i coses d'aquestes, però jo espero que tot arribi i que puguem servir a tothom. Jo crec que hi haurà rosa per tothom, no sé fins a quin punt, però jo crec que sí, que hi haurà rosa per tothom. Nosaltres, a ser jardineria, el que ens tirem més és de cara al roser de proximitat i la rosa de proximitat. Rosa de proximitat per tothom no n'hi ha, i roser de proximitat per tothom tampoc no n'hi ha. La rosa vermella i ara tenim la rosa groga. La rosa groga comença a tindre bastant importància. La gent haurà de pagar una mica més per les roses estan més cares, doncs perquè com que no hi ha prou de rosa per tothom, doncs estan pujant una mica els preus. A veure, serà molt poqueta cosa més, però sí que anirà un palet més car tot. Sisplau, encarregueu les coses perquè aquí, encara que siguem molta gent treballant, és un lloc petit, hem de tenir unes mesures, aleshores tot a fora i que la gent, els encàrrecs, vagin sortint, la gent ha de ser conscient de que s'ha de demanar les coses i que hem d'intentar que entrin i surtin perquè hem d'arribar a tothom. Sempre que hi hagi mesures de seguretat, penso que sí, que és maco i que la gent té moltes ganes, la gent té ganes de celebrar el Sant Jordi i la gent té ganes de festa. Jo penso que anirà bé o inclús et puc dir-te que molt bé. Penseu, d'entrada, aquest Sant Jordi ja és molt millor que l'any passat, perquè l'any passat no va existir. No va existir per dues vegades, per tant, no repetirem el que no va ser, sinó les expectatives que tenim. Les expectatives que tenim és que la gent està llegint més tot aquest any. Jo crec que estem recuperant una mica al retrobar-nos sols una mica i disfrutar de la lectura, i això també aquest Sant Jordi es notarà, perquè la gent tenim ganes de festa, i això ho estem detectant. La gent està tenint molta paciència perquè les normes Covid són molt complicades, però la gent està facilitant també la feina. Aquest llibre que s'ha escrit ara fa un any o fa 10, les lletres no canvien, no és com un tomàquet que es fa molt bé. Per tant, aquest any tenim doble oportunitat de llegir moltes coses. Sobretot, no hi ha el llibre de Sant Jordi, encara que hi ha el Premi Sant Jordi. No hi ha el llibre que et ve a tu de gust. Passes per damunt de les taules i dius, no sé, hi ha una màgia. Agafes i dius, aquesta portada, gràcies a l'editor que ha tingut una gran idea, em crida l'atenció, gires la contratapa, dius, això és el que necessitava ara. I a vegades te l'endús a casa i no l'has encertat, també passa. Ens costa sortir d'aquell apretament que havia i que era el lloc de la institució, al centre de la ciutat, però també ho és. Llavors, jo crec que la festa la porta la gent, la festa la porta el llibre, allà on anem estarà la festa. Per tant, això no ens preocupa, no ens fa patir. Ens sap greu una mica que la fira sigui d'un dia aquest any, quan podia haver estat de 3, que així ens haguessin repartit una mica més. És increïble, vull dir, la gent està funcionant molt bé, té molta paciència, ens sap molt greu, no els estan atenent com m'agrada, perquè s'està aquí estona i tal, però tots ens fem el càrrec de com estem i anem a millor.